Qüestió de salut, un podcast que no mana. Benvinguts al Qüestió de salut, un podcast del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, on intentarem resoldre tots aquells dubtes que ens arribin per part vostra. Jo sóc el Marc Forte, sóc infermera. Jo sóc la Montserrat Sebastià, també sóc infermera, i us animem a fer-nos arribar a tots aquells dubtes que tingueu en relació a la vostra salut a través de xarxes socials o aquí a comentaris. Intentarem resoldre'ls el millor que puguem en els propers episodis. Doncs, si voleu, podem començar ja amb la primera pregunta. Som-hi. Hola, volia saber com hem d'actuar i què podem menjar quan tinguem diarrees i vòmits. Vinga, li contestem a aquesta jove que potser ara mateix està vomitant. Doncs que no mengi, no? Primer, per començar, que no mengi, que deixi reposar l'estómac. Tu, que si té alguna cosa a dintre, que o que la tregui fora o que no hi faci funcionar més, del compte. Que ara, una estoneta que no hi fiqui res. Exacte. Només líquids, aigua, perdó. Aigua. Aigua i sals, perquè quan, no? Quan vomitem o tenim diarrea, gastroenteritis, hauríem de rehidratar-nos amb sueros orals. Sueros orals, aquesta és la paraulota. Sí, no? No, t'estic llegint la ment, exacte. Ni aquarius, ni caca. Begudes energètiques. Perquè? Perquè tenen molt de sucre i llavors irrites més l'estómac i no pares el problema, diguem-ne. Perfecte. Per tant, sueros de rehidratació oral, que és la paraulota, que es poden comprar a la farmàcia, que el podem fer a casa també. Sí, de fet hi ha una recepta, no?, que és un litre d'aigua, li podem ajuntar el suc d'una llimona exprimit i una culleradeta de sal, una de bicarbonat i dues culleres soperes de sucre. Pues tot això ben remenadet i seria sí. Faria el mateix fet. Ara fem l'apunt nutricional, parèntesis. Flipo en què li posem a un litre d'aigua dues culleres de sucre i estigui bé i que l'Aquarius t'irriti l'estómac perquè porta molt sucre. O sigui, deu tenir molta quantitat de sucre. Segurament hauríem de llegir una etiqueta d'Aquarius. Això podem fer en el pròxim doncs moment, això, la nostra jove oient pot fer aquesta recepta o pot anar a la farmàcia i comprar preparat, no? Sí, a veure, també t'haig de dir que d'aquí 4 horetes pot anar provant intentar sucs molt dolços, no, podria beure part d'aigua, un caldo vegetal, exacte, i altres líquids, no, que podria beure. I després ja començar la ingesta, doncs, mira, per dinar, podria menjar una miqueta de pollastre a la planxa, amb alguna verdureta al vapor, i de postres, el clàssic de la poma al forn. No? O un làctic sense desnatat, desnatat. Tot coses molt fàcils de digerir. Compteu que els greixos són més difícils de digerir que les proteïnes i carbohidrats de carboni. Per tant, si poseu, no sé, un alvocat, per exemple, doncs dius, ui, això és molt saludable. Sí, ho és, però clar, té molt greix. Home, i es fa més difícil de digerir. Per tant, en aquests impassos... I evitar mètodes de cocció, no?, com el fregit, no?, que també, exacte, si en lloc de fer el pollastre de la planxa el fem fregit, també pot ser que ens portem un viatge, no? Perfecte. O sigui, tot coses molt suaus. Cada entrada d'inici potser ens costaria una mica el nostre dia a dia, no?, menjar-te un arròs bullit amb una pastanaga al vapor i un pollastre al vapor també, doncs potser costa, però en aquests moments... Però és una aposta, és una aposta de futur. Això vol dir que, exacte, intentarem que duri el menys possible aquesta diarrea. Exacte. També hi ha mètodes farmacològics, no? Hi ha pastilles que poden parar aquesta diarrea, però d'entrada el consell és no t'automediquis. Intenta que, si hi ha una diarrea, el cos està traient alguna cosa... Que no tocava. Llavors donem-li un marge de temps. Per no? tant, ens quedem a casa o a prop d'un lavabo. Ni primperans, exacte. Va, perfecte, molt bé. I què més hem de fer amb aquest tema de la diarrea i dels vòmits? Hi ha una cosa que amb els nens és molt obvi, però potser amb els adults no, i és el tema del cul del mandril que et queda després d'estar moltes hores amb diarrea, no? Per tant, la primera cosa és netegem-nos bé el cul.
Sí, i no amb paper de cuina, no? Vale. Llavors, sí, amb algú una mica aigüeta, delicat. Exacte. Amb una aigüeta tèbia, vale. Podem posar-hi una cremeta, no? D'acord, cuidem el cul perquè hi haurà una estona que haurà de sortir per allà. I, a, sí. I amb el tema de la boca, si estem vomitant sovint, què hem de fer? Es poden glopejar, no? Es pot glopejar i sobretot treure l'olor, no? Perquè l'olor és una cosa que és molt desagradable i a part també a vegades potenciar, no? Qui no li ha passat mai que està en un autobús ple de persones i allò, quan un engega ja tot l'autobús vomitant. Exacte. O sigui, que el tema de l'olor, ventilar després de vomitar... Sí. És interessant. Molt bé. I doncs en principi amb aquestes quatre coses la nostra amiga en un dia i poc ho hauria de tenir resolt. Sí, esperem que sí. Molt bé. Perfecte. Apa. Doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que ens podeu fer arribar els vostres dubtes sobre salut a les nostres xarxes socials, que trobareu detallades a la descripció del vídeo. Qüestió de salut, un podcast que no mata.